Francesc de Cames emergeix des de l'obscuritat absoluta per enlluernar amb el seu esforç els punts icònics de Palma. Suor i ritme per enlairar una causa noble. Sa Despace és el que trobam a la primera cursa nocturna Samurada organitzada per la cadena SER. Una estrena amb més de 900 participants per aportar recursos a l'Associació de Paràlisi Cerebral de Balears. Se solidaris un poc, som aquesta associació, nosaltres tenim una neboda que hi va, y hemos animado a que vengan y aquí son. Lo bueno es que, por ejemplo, pueden hacer 3 kilómetros, que es la carrera solidaria, y los que son así un poco más profesionales, por así decirlo, pueden hacer la de 9 o las 2, porque la de 3 es por una buena causa, que es por Aspace, y nada, y para, sobre todo, lo que digo, recordar que es un día de deporte inclusivo. Perquè val la pena, perquè el necessiten molta d'ajuda. Més de que se pensen. Si no ho tens, no ho saps. Es molt difícil. Hay que dar ejemplo y si encima es por un buen motivo, pues mejor que mejor, ¿no? El motiu de la carrera convoca participants il·lustres, música, neu i aigua, avui també són Aspace. Bueno, és una oportunitat única poder circular i per damunt Samurada i un dia de més amb el motiu que és i no sé, crec que és un dia guapo per aprofitar per fer esport aquí a la nostra ciutat. Crec que sobretot el caire solidari que hi ha en aquesta cursa és el que fa important i el que fa que la gent s'hagi apuntat. S'hauria de fer això cada dissabte, inclús cada dia. Tindríem millor el nostre coret per les dues bandes, tant per ajudar a la gent d'Aspace com a més el nostre coret per estar més en forma. Sortides multitudinàries se produeixen en els peus de la Seu. Sempre que parem nosaltres a nivell esportiu intentem ser solidaris i aquesta causa no havia de ser diferent i apostem estat. Miguel Manuel Campos s'imposa de manera clara. Yo creo que sufre más el último que el primero. La eivissenca Teneri Tour és la millor dona i toca la glòria amb dedicatòria especial. Jo vaig cuidar una nena que tenia això fa 3 o 4 anys, a una escola d'estiu, i per jo va ser una experiència molt polida i només per això ja tenia que venir només per ella ja havia de venir a competir. Una de tantes històries anònimes que en dies com aquest troben ressò per reivindicar campions dels quals hi ha molt per aprendre.